Escolteu, començarem la sessió, que és el discurs de presentació del Ferran en la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, que va amb dos endarreriments. Un, perquè ell va tenir un any sabàtic quan va deixar de ser el director de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, si és que encara segueix dient-se'n així. Ho dic perquè ara ja no sé com ens diem aquestes coses amb el marc de la Universitat UPC, diguem-ne, de la Politècnica. I la segona és, en teoria, s'hauria de distribuir avui el text de la seva presentació, i el problema que tenim és que fins al novembre el servei de publicacions de l'Institut no ens el tindrà imprès. Per tant, us demanaríem que posarem un paper allà fora, ens deixeu les adreces i el nom, de manera que quan el tindrem imprès us enviarem còpia a cadascun dels presents en aquesta sessió. Dic això perquè no sé si la Mercè Castells està per aquí, perdó. Sí. O sigui, la data que ens han donat, heu de tenir en compte que entre el servei de correcció i maquetació, no, que farem una relació de la gent present perquè quan surti la publicació que el servei va dir que seria el novembre, els hi enviarem als assistents. Espero que no cal fer cap presentació del Ferran com a arquitecte i com a membre dedicat a temes urbanístics, tant des del punt de vista, podríem dir, acadèmic, però també des del punt de vista, que és com jo el vaig conèixer de jove, diguem-ne, fent allò que se'n deia advocacy planning, en termes anglosaxons, que vol dir concretament ajudar a les associacions de veïns en les seves reivindicacions dels dèficits acumulats del període en què el tema de l'urbanisme i de les necessitats socials no eren atesos. Cal dir que, a més, era una associació de veïns, la de la Prosperitat, que encara que el seu nom de Prosperitat sembla que vulgui dir moltes coses, la veritat és que no, però sobretot el seu líder, que en aquell moment ja era l'Andreu Naia, home, diguem-ne que després ha mantingut papers molt importants tant a la revista Carrer, que edita la FAP, com a dins mateix de la FAP, de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, quan hi ha hagut les seves crisis, doncs cal dir que en aquella època era molt dur, malgrat que després s'ha anat, diguem-ne, reconduint ell mateix en unes posicions més no tan radicals, malgrat que manté la radicalitat. Però, com a mínim, les formes ja no són les de la duresa que va tenir que sofrir, per exemple, el Lluís Nadal, que feia aquells edificis d'habitatges socials que van promoure quan jo estava a l'Ajuntament entre Rio de Janeiro i l'Avinguda Meridiana, on realment les demandes dels líders sindicals i en especial del company que també assessorava amb ell, que era el Ferran Navarro, diuen que van ser d'una duresa brutal, quasi similar a quan el Ferran Navarro em demanava que havíem de salvar el frontó de piscines i esports i que això volia dir que el carrer Bori Fontestal havia de reduir de 30 metres a 8 metres perquè pogués seguir jugant a frontó, cosa que evidentment no li vaig acceptar mai. Passarem tot seguit a que el Ferran posi l'exposició del seu tema, tema que d'altra banda, històricament hi ha un llibret que l'altre dia li volia regalar perquè en tenia dues còpies fent endreça, de l'Oriol Boigues, sobretot el tema epistemològic del que en podríem dir sistema científic i el tema de sistema pel projecte, per posar de relleu que preparar la gent per projectar no és el mateix, diguem-ne, del anomenat mètode científic, sempre de trial and error i de verificació i de simulació i comprovació de les dades en laboratori i a partir d'aquí tornem-hi. En el cas del sistema projectual, com ell exposarà, la qüestió és molt més complexa que el que podríem dir el mètode científic en el qual sempre hi hem estat avesats i sempre hi hem sigut coneixedors del tema. Per tant, té la paraula en Ferran. Sí, bones tardes. Bona tarda. Gràcies, senyor president.
i bona tarda als membres de l'Institut i de la secció de Ciències i Tecnologia i els amics i amigues que m'han vingut a fer de claca molt amablement. Agraeixo l'oportunitat de presentar aquesta reflexió, que és el resultat d'haver participat en la discussió sobre l'adaptació dels nous plans d'estudi de l'Escola de Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona i simultàniament participar als debats de l'European Association of Architectural Education i a la Conferència de Directores d'Escoles d'Arquitectura d'Espanya, al llarg de tot aquest procés, que va ser molt llarg i molt laboriós, sobre la incorporació, això que deia, a l'Espai Europeu d'Educació Superior. La incorporació dels estudis d'arquitectura, ja dic d'entrada, de l'Estat espanyol a l'Espai Europeu d'Educació, més conegut com el procés de Bolonya, ha estat decebedor, absolutament, crec jo, i degut al marc institucional de l'arquitectura i de la universitat i a les limitacions pròpies de la gent i del debat. A la reflexió que segueix intentaré presentar algunes idees i rebatre mites que frenen, crec jo, el canvi sens dubte necessari del marc de l'ensenyança i la recerca en arquitectura a casa nostra. La pràctica professional dels arquitectes és avui més que heterogènia i diversa, però es basa en un camp de coneixement acotat, a saber, el de l'entorn edificat i la seva transformació. Aquest camp de coneixement i d'intervenció té com a mètode específic i comú el projecte arquitectònic i urbà. D'aquest primer enunciat se'n desprèn que l'arquitectura no es pot considerar un ofici, i aquest és un dels mites. L'oficis s'aprenien tot seguint un procés iniciàtic amb un mestre del gremi corresponent i, en canvi, un camp de coneixement, que és el que és l'arquitectura avui en dia, s'aprèn a la universitat. Dóna lloc a pràctiques molt diverses i les escoles d'arquitectura són els llocs, com deia, on es facilita l'accés a coneixements teòrics heterogenis per i a través del projecte. Aquest camp de coneixement ha estat especialment afectat per la irrupció del món digital, que, entre altres coses, canvia la nostra relació amb els objectes i el territori físic, de la mateixa manera que la globalització ho ha fet amb l'economia, també la universitària. Hi ha altres constatacions més evidents. Una és que els coneixements teòrics i tècnics s'han anat diversificant i sofisticant progressivament, cosa que es va traduir en el seu dia en la institució dels departaments universitaris especialitzats. I una altra és que els estudiants han canviat i ara ja són nadius de l'era digital i que la connectivitat global de les nostres universitats també ha canviat i és més que satisfactòria. Aquest sol fet, aquests fets últims que he dit, ha canviat la manera d'ensenyar, cosa que obliga a revisar les estructures acadèmiques en profunditat. Però si bé els estudiants són plenament del segle XXI, com es diu, els professors són encara del XX i les institucions del XIX o més antigues i ofereixen grans resistències als canvis. Però el cert és que cal liberalitzar els processos curriculars, la implantació i revisió de graus, màsters, doctorats, per integrar-los francament a l'espai europeu i redefinir la missió i la relació entre escoles i departaments, almenys en el camp que jo conec més, que és el de l'edificació. Encara he de constatar una nova realitat de facto, que és l'aparició d'arquitectes especialistes en l'ensenyança i la recerca acadèmiques en dedicació exclusiva, incloent-hi la d'aquells que no han tingut prèviament una pràctica professional consistent. La seva presència a les escoles, a hores d'ara molt nombrosa, posa en qüestió el molt arrelat convenciment de que no es pot ensenyar ni investigar en arquitectura sense una experiència pràctica en l'ofici o els oficis. A més d'anar aclarint entre arquitectes i, si fos possible, els enginyers de l'edificació, com cal renovar el coneixement i com es comparteix i s'acredita la innovació en aquest camp, la renovació de les escoles s'ha de fer comprensible a comunitats més àmplies de la resta dels universitaris,
cosa que els arquitectes mai s'han preocupat massa, també s'ha de dir, perquè no hem d'oblidar que l'arquitectura és una nouvinguda al món actual de la recerca acadèmica arreglada i s'hi ha hagut d'incorporar sota els paràmetres prèviament establerts pel món científic, cosa que li ha creat dificultats de reconeixement i de finançament oficial. Es tracta de qüestions a les que les escoles i les agències de certificació d'arquitectura d'arreu del món estan intentant respondre perquè afecten el conjunt de la seva estratègia curricular. Ho testifiquen el gran nombre de reunions i iniciatives que en els últims anys hi ha hagut en el camp. Cal que ens plantegem si les escoles catalanes i espanyoles, en general, estan en disposició d'afrontar els canvis necessaris. I la meva resposta és que no ho poden fer des del rígid marc imposat per la normativa administrativa de l'Estat i de les universitats. I també cal dir-ho a la vista de la pobresa del debat epistemològic que s'hi planteja. És un camp de coneixement professional. I, per tant, comparar la pràctica i el camp de coneixement de l'arquitectura amb el d'altres disciplines professionals amb orígens en professions liberals, com les dels metges, pot ser útil per entendre la manera com en cada cas se'n renova el coneixement. Israel Scheffler, en un llibre que es diu Conditions of Knowledge, del 1965, ja havia assenyalat que el coneixement pot ser legitimat almenys per tres vies diferents: la racional, l'empírica i la pragmàtica. El coneixement pragmàtic, que és el que aquí ens interessa, no es pot generalitzar en una veritat universal. El genera sovint la pràctica i requereix, en conseqüència, d'un acord dels col·lectius professionals i acadèmics sobre allò que constitueix un producte de bona qualitat o de bona recerca per ser incorporat al coneixement comú. Respecte a això, Jarvis, en un altre llibre sobre el Practitioner Researcher de 1999, assenyalava amb cert, o ensenyala amb encert, que malauradament la major part de la recerca que molts professionals, arquitectes, emprenen per compte pròpia i com a part del seu treball no s'incorpora mai en el cos de coneixements. En arquitectura, com en tantes altres professions, la majoria de coneixement es genera i legitima pragmàticament, com deia, en lloc de derivar lògicament de la teoria. La professió, més interessada en el producte que en el procés, rarament comparteix el coneixement a una escala global, com han fet sempre els científics. El cas dels hospitals universitaris i les corresponents xarxes internacionals és sens dubte excepcional i un referent de treball cooperatiu, modern i extraordinari per relacionar processos i resultats. Pel seu costat, altres professionals com els enginyers, emmarcats en el context industrial, sovint en grans indústries, han pogut establir una relació clara amb l'objecte i alhora amb les fonts de finançament de la seva recerca des de la universitat. En canvi, l'arquitectura no té un context clar que permet interrelacionar avui en dia la recerca, la docència i la pràctica professional adequadament. La causa seria la varietat i singularitat dels productes arquitectònics i les lògiques de construcció que duen a l'especialització, però sobretot la dificultat de treballar en col·laboració. Aquest és segurament el principal repte, ja que la pràctica arquitectònica és de caràcter normalment privat. Poques oficines públiques hi ha hagut, malgrat l'èxit esporàdic d'alguna administració local com l'Oficina de Projectes Urbans, instituïda als primers ajuntaments democràtics de Barcelona als anys 80, i la seva relació, encara que poc formal, amb l'Escola d'Arquitectura, però que en el context neoliberal actual no s'acceptaria. Seria prohibit moltes de les col·laboracions que van passar als anys 80. A falta d'un únic lloc que relacioni la pràctica, la recerca i l'ensenyament, l'arquitectura ha de trobar una articulació d'aquestes activitats en les actuals circumstàncies i només la universitat es pot responsabilitzar de la docència i de la sistematització i difusió del coneixement arquitectònic. Però per fer-ho li cal una millor articulació amb les pràctiques professionals. Pel que sembla, dins les universitats politècniques, els arquitectes són els que més patim de la compartimentació entre la docència i la recerca i entre aquesta i la pràctica professional corresponent. Segurament,
La situació actual s'explica també perquè les escoles d'arquitectura fins recentment no necessitaven ni han reivindicat la participació en els mecanismes de reconeixement i finançament de la recerca per llançar ponts amb la professió. Era una cosa com molt natural fins fa relativament poc. Per fer-ho ara seria convenient un nivell d'autonomia superior des de les escoles de l'àmbit de l'arquitectura i l'edificació dins de les universitats. Hi ha una altra explicació, que és la generalització a d'altres disciplines de l'ús del projecte. El concepte de projecte, tot i néixer de la mà dels Brunelleschi i els Albertis al Renaixement i definir la professió arquitectònica durant molts segles, s'ha anat convertint durant el segle XX en un paradigma referent de moltes altres professions i també per la vida personal de la gent. Si bé això ja passava des de que el món del disseny es va anar desplegant a partir de la impremta i de la democratització del gravat al segle XIX, avui, amb la revolució digital, les bases epistemològiques, no només de l'arquitectura segurament, estan en franca revolució. De la mateixa manera que el núvol informàtic es diu així perquè no té una forma precisa i constant, tampoc podem esperar que els camps de coneixement estiguin delimitats clarament i definitiva. Inicialment, les escoles d'arquitectura, com totes les que després constituirien les universitats politècniques, eren institucions només d'ensenyança. En el nostre cas, des del seu origen a la classe d'arquitectura de la Junta de Comerç de Llotja, es limitava l'ensenyament de l'ofici per beca amb una base artística i científica que seguia respectivament el doble exemple de l'École de Beaux-Arts i de l'École Polytechnique franceses. Els professors eren arquitectes amb una àmplia pràctica professional que ensenyaven l'ofici a l'escola, sovint fins i tot per a les matèries propedèutiques com matemàtiques o física. Avui, com aleshores, els professors no són mai reputats per la seva habilitat com a ensenyants, sinó com a professionals o investigadors, cosa que perpetua la pràctica d'ensenyar tal com em van ensenyar a mi, inacceptable per dotar els estudiants de les eines necessàries per navegar per un món diferent, canviant i inestable. La didàctica ha canviat de totes maneres, sobretot a mesura que ho feien els estudiants. El paper del professor universitari és ara el d'ajudar els estudiants a processar la ingent quantitat de dades a què tenen accés i a formar-se un judici crític. Si alguna cosa que han canviat els sistemes digitals, evidentment, és la didàctica i l'ús del dibuix. El món digital del que són nadius els estudiants és l'adequat per introduir-los, és l'únic possible, diria jo, per introduir-los en la comprensió de les formes i la percepció espacial, malgrat que la pobresa del seu dibuix a mà dificulta molt sovint la comunicació directa en el laboratori, en el taller. El virtuosisme que s'exigia abans en les tècniques manuals de dibuix ha passat a ser una opció dels darrers anys a la universitat per a la millora de les capacitats analítiques i expressives i desconnectada... expressives. Una de les característiques del camp del projecte o del disseny, si emprem el terme anglosaxó, és la seva complementarietat amb la didàctica. En els anys 70 i 80, psicòlegs del coneixement anglesos del Department of Design Research del Royal College of Art, en col·laboració amb professors del Design Education Unit College, van identificar una relació pròxima entre l'activitat mental de dissenyar i la d'aprendre. Van concloure que el procés de disseny és una aplicació especial del procés d'aprendre. Això va portar els professors a explorar dues possibilitats: el disseny com a vehicle per aprendre en algunes matèries seleccionades del currículum o bé per facilitar l'aprenentatge en general. Les implicacions d'aquestes descobertes van ser importants perquè la capacitat de disseny i tecnològica va entrar com a àrea transversal en el currículum nacional anglès, equiparable a les matemàtiques i a la ciència, i perquè dona pes a l'argument que la capacitat de disseny i tecnològica hauria d'oferir-se en una sèrie ampla
àmplia de perfils curriculars. En aquest sentit, la presidenta de la principal associació d'escoles d'arquitectura dels Estats Units, Donna Robertson, constatava una cosa semblant en una xerrada que va dirigir els directors d'escoles europees fa 3 o 4 anys. Estic segura que, com jo mateixa, vostès també han notat, deia, el creixent interès en l'educació del projecte per part de la cultura general. Hi ha hagut una progressiva valoració del que la perspectiva del projecte porta a altres àrees de tot l'espectre. Estic segura que les seves escoles i facultats s'han interessat, com ho han fet les americanes, en la manera en què una educació arquitectònica pot preparar a ser versàtil i oferir aquests serveis ampliats que les empreses busquen. El grau d'arquitectura, deia aquesta senyora, serà el grau de dret del segle XXI. Ultraobrir grans perspectives a les escoles d'arquitectura, aquesta afirmació també els dona una gran responsabilitat. Per el que ara diré, de les moltes disciplines que podrien reforçar la versatilitat a partir de l'educació bàsica en arquitectura, l'arquitecta americana posà l'exemple de la d'aquells que es dediquen als negocis. En el context de l'economia neoliberal, l'exemple és inquietant, sobretot si tenim en compte la crítica als graduats en les escoles de negoci d'un dels més conspicus representants del món financer, que és George Soros. Els acusava de caure en el que anomenar, ell deia, reflexivitat, que no és altra cosa que la confusió entre la realitat i la personal interpretació que en fan aquells graduats. En realitat, la reflexivitat és un producte d'una altra paraulota, que és la virtualització. La virtualització que en el món de la computació, des dels anys 60, es refereix a l'acte de crear versions virtuals de les màquines i xarxes que actuen com un ordinador real amb un sistema operatiu independent. La virtualització va començar-se a utilitzar com a mètode per guanyar temps morts en els processos de càlcul i poder compartir l'ús de la computadora, d'aquelles computadores que tenien abans. El primer núvol virtual va servir per il·lustrar l'any 71 els límits variables d'un sistema primitiu de videoconferències que treballava a través d'una barreja de xarxes anàlogues i virtuals. Als nostres efectes, és interessant constatar que el núvol construeix una manera de percebre el món que fonamentalment constreny el nostre escandall d'accions i per defecte ens deixa un conjunt limitat de possibilitats. Els mateixos algoritmes que permeten usar el núvol són els que defineixen un usuari, entre cometes, com a doll de dades i com més refinat és l'algoritme, més es personalitza i es canalitza el flux d'informació que rep aquest usuari client del núvol, que d'aquesta manera pot confondre fàcilment, com aquells de què parlava Soros, la seva percepció àmplia però filtrada amb la realitat, perquè l'ús del núvol és reflexiu. La reflexivitat en el sentit negatiu de Soros és també responsable de molta arquitectura icònica i autorreferencial que van plenes les nostres ciutats i que fan els arquitectes start. Aquesta arquitectura desmaterialitzada és avui un parany pels estudiants. En circumscriure's al virtuosisme formal es converteix en medi de propaganda i deixa de centrar-se en l'espai de l'habitar per convertir-se en instrument del poder. Els esforços per combatre aquesta tendència requereixen una exigència ètica i un rigor estètic que incorporin la consciència de la materialitat i el coneixement de la realitat urbana, territorial i cultural per no caure en interpretacions excessivament banals d'aquesta realitat. El repte afecta directament el nucli de l'educació arquitectònica, perquè l'arquitectura usada amb indiferència o ignorància és una eina violenta de destrucció. La seva construcció és, entre altres coses, una de les majors consumidores de recursos naturals, i una arquitectura que no tingui en compte la producció de material de rebuig al final del cicle de vida de l'artefacte i dels seus components és avui inacceptable.
L'any 2014, com a exemple, vaig donar classes de projectes urbans al Royal Melbourne Institute of Technology de Melbourne, on la majoria d'estudiants eren estrangers respecte a Austràlia, principalment asiàtics. El primer dia de curs, i després d'introduir el tema, vaig dedicar un cert temps a interpretar el lloc suburbà on havíem de treballar. Una estudiant xinesa em va preguntar sorpresa si el curs, que era de taller, tractava de fer una proposta arquitectònica o simplement d'entendre la història del lloc. La noia no entenia de què ens havia de servir el coneixement topogràfic i històric per fer propostes innovadores. La resta del curs, i pel que fa a alguns dels estudiants xinesos, malais o indonesis sobretot, va consistir en discutir la relació entre innovació i permanència relacionades amb el lloc del seu projecte. També va consistir en donar o trobar algunes referències comunes, cosa difícil, històriques o no, d'arquitectures exemplars. L'altra qüestió important va ser donar-los les mínimes indicacions tècniques per fer construïbles els meravellosos i sofisticats dibuixos que eren capaços de fer, cosa que, segons ells, no era objecte del projecte, sinó l'aportació futura d'algun enginyer especialista. Aquest formalisme és el resultat de l'ensenyament de moltes escoles d'arquitectura, tal com he pogut observar en els estudiants provinents de països molt diversos. En les meves experiències internacionals m'he hagut de plantejar sovint què era el que un europeu mediterrani podia ensenyar sobre la ciutat i el seu projecte als estudiants d'altres continents amb una percepció tan diversa del fet urbà, del patrimoni i, en definitiva, de l'arquitectura. I el que crec és que l'anàlisi de la materialitat i de la morfologia concreta dels assentaments urbans i el projecte de la seva transformació a través de peces o espais arquitectònics de diverses escales és una molt bona manera d'afrontar-ho i superar la distància entre la virtualitat i el projecte en el projecte d'arquitectura. L'espai material, urbà i territorial tradueix la història social i els complexos mecanismes que l'han transformada. Cada tros de ciutat és el resultat de l'acumulació d'intervencions en el temps, algunes desastroses, altres millorables, neutres o exemplars, i de periòdiques posades al dia. L'experimentació de la seva qualitat física i l'anàlisi de les formes i processos que l'han produïda són antídots que s'han demostrat transcendentals en una formació conscient de l'arquitecte. Aquesta ha estat la didàctica del Departament d'Urbanisme de la meva universitat, que ha tenyit l'ensenyança de les escoles de Barcelona i del Vallès des dels anys 60, quan Manel Ribas i Piera i Manuel de Solà Morales van marcar, amb altra gent, com aquí present el Manel Torres, una època de renovació epistemològica i pedagògica, tot fugint dels models ideals i abstractes, centrant l'atenció en la realitat, alhora estructural i contingent del fet urbà i de l'arquitectura, i en el seu contingut cultural. L'aproximació a l'arquitectura a través del fet urbà local i físic i del seu projecte és una bona premissa per molts altres contextes geogràfics i socioculturals que avui, enlluernats per les possibilitats de la globalització, anorreen les pròpies tradicions i destrueixen patrimonis valuosos, inclosos els colonials. El projecte com a instrument reflexiu de l'arquitectura. El procés de projecció és també un mecanisme reflexiu en l'accepció positiva i instrumental que Donald Schön va anomenar reflexió en acció, en un llibre, The Reflective Practitioner, després d'estudiar l'ambient peculiar dels tallers de projectes convidat pel degà del Massachusetts Institute of Technology, a l'MIT. La reflexió en acció permet crear mons virtuals on trobar les possibilitats diverses amb un mínim risc, perquè permet fer tasts i corregir errors i serveix per establir límits i suggerir possibilitats. El projecte d'arquitectura, quan surt del món virtual del taller, d'aquest taller, s'ha de confrontar, però, amb el nombre creixent d'interlocutors necessaris per construir un projecte de certa transcendència,
promotors, ciutadans, veïns, controladors administratius, vull dir, industrials i proveïdors, etc. Per això, la referència a preexistències i exemples precedents és de gran ajuda, comuns. La utilització encertada de referents històrics o consuetudinaris és tan valuosa com la consciència que deia de la materialitat i el gruix històric dels llocs on s'implanta el projecte per donar sentit a experiències noves. L'encert en aquesta tria és crucial per la qualitat del resultat. Fer coherent aquest document, aquest univers, perdó, referencial, és necessari per afegir coneixement i fer front als reptes successius del projecte. Aquest és el paper de la teoria en un sistema de construcció de coneixement que, com l'arquitectura, és inductiu. Posar la teoria i la història sobre la taula de treball dels arquitectes és la tasca més urgent de la recerca arquitectònica per corregir els efectes negatius de la separació que es dona sovint a les escoles. Una teoria que, com Gilles Deleuze l'any 1972 ja havia dit, és sempre local, relativa a un camp reduït i pot ser aplicada en un altre àmbit més o menys allunyat. I és la baula entre una pràctica i una altra. Cap teoria pot desenvolupar-se, deia ell, sense trobar-se davant d'una mena de mur que només la pràctica pot penetrar. Una teoria és exactament, deia, com una caixa d'eines. Cal que serveixi, que funcioni, i que funcioni per d'altres, no per un mateix. Molt sovint a les escoles d'arquitectura es confon la pràctica amb el projecte i aquesta confusió està a la base de debats estèrils sobre la formació i la recerca. A les escoles no hi ha pràctica professional, pròpiament dita. El taller és l'àmbit per exercitar i millorar les habilitats transversals necessàries per a la futura pràctica, això sí. És un lloc especialment important en les escoles d'arquitectura, però hereu de l'atelier de l'Acadèmia de Beaux-Arts i, com passava en aquell ancestre, fàcilment es pot convertir en una capella amb el professor actuant de sacerdot sense cap mena de revisió externa. Ignasi de Solà-Morales denunciava com un dels grans problemes de l'ensenyament i de la recerca en arquitectura la separació entre uns departaments teòrics que pretenen ser els intèrprets de la realitat i de les consciències enfront d'aquells professionals i departaments especialitzats en el projecte que fan el que saben sense saber el que fan. Manlleu feia aquest manlleu de la frase de Karl Marx. Aquests que fan el que saben sense saber què fan ja eren criticats també per Oriol Bohigas l'any 72 amb el seu característic to provocatiu. I deia, aprendre a dissenyar dissenyant només és un vell residu reaccionari. S'és molt més a prop d'un tipus de coneixement vàlid estudiant el procés i el resultat d'un projecte concret ja realitzat que esforçant-se en produir-lo en el teatral i fals realisme d'un encàrrec escolar. El taller de projectes és un lloc on, a més d'exercitar habilitats, es crea en l'estudiant la necessitat de teories de tota mena, tecnològiques, urbanes, estètiques, gràfiques i d'altres. En l'aprenentatge del projecte d'arquitectura, la pràctica que permet trencar el mur quan s'arriba a l'atzucac teòric de què parlava Deleuze és l'anàlisi de casos d'estudi concrets, edificis, detalls construïts o sistemes reconeguts com exemplars que puguin inspirar, ser emulats o discutits. L'educació, constituïda en recerca personal de l'estudiant, ha estat introduïda en l'Espai Europeu Superior d'Educació en els darrers 15 anys arreu d'Europa i amb el corresponent retard a l'Estat espanyol. No sembla estrany que per les matèries relacionades amb el projecte arquitectònic i urbà adequar-s'hi hagi estat fàcil, perquè entrava dintre la tradició que hi havia a les escoles. Si això és cert per la didàctica, pel que fa a la recerca i innovació, el reconeixement del projecte pel nostre sistema universitari i professional està sent més difícil. Per això, el fet d'investigar un objecte o procés, ara parlaré un rato curt de la recerca en arquitectura, el fet d'investigar un objecte o procés projectat ja no diferencia tant com ho havia fet anteriorment
la recerca en arquitectura de la d'aquelles disciplines estrictament científiques. En tot cas, la diferència és que l'artefacte investigat no ha estat construït expressament pel procés d'investigació i sobretot perquè la recerca no pretén contestar la qüestió de com són les coses o l'objecte, sinó de com les coses podrien ser. La manera de pensar i comunicar pròpies del projecte i els seus mètodes de recerca són tan potents com els científics quan s'apliquen els seus propis tipus de problema, que a diferència d'altres àmbits, són problemes d'una mena tal que en lloc de permetre precises i inequívoques respostes, en propaguen de noves. És el que els anglesos en diuen wicked problems. Des de Catalunya, el mètode didàctic de les formes de creixement urbà que Manuel de Solà Morales va construir als anys 70, va ser una aportació molt consistent i primerenca d'anàlisi de la morfologia urbana que amb el de la recerca a través del projecte urbà posterior li permeté fer veure que l'arquitectura i l'urbanística disposen de mètodes i d'interpretació de la realitat que, junt amb encert i intel·ligència, deia ell, porten a la qualitat dels productes. Un altre Solà Morales, i perdoneu-me, que perdona'm tu, Joan, ara m'he perdut. Un altre Solà Morales, l'Ignasi, va ser un dels que va formular el concepte d'autonomia disciplinar de l'arquitectura per tal de superar l'atzucac dels historicismes posteriors a la crisi del moviment modern al darrer terç del segle passat. I deia, l'autonomia no significa que l'arquitectura no pugui comparar-se amb altres fenòmens culturals o tècnics ni que el seu àmbit d'acció no entri en relació amb altres àmbits de la realitat. L'autonomia disciplinar no tan sols significa que hi ha instruments específics per a l'anàlisi arquitectònica i que aquests instruments crítics poden ser objecte d'elaboració teòrica, sinó que seran punts de partida de noves pràctiques arquitectòniques contemporànies. L'autonomia disciplinar ha necessitat un temps per ser assumida pels propis arquitectes i està en disposició de fer-se un lloc institucional en el sistema de recerques universitàries, de recerca universitaris. Algunes institucions han elaborat criteris específics i d'altres els estan elaborant per definir amb més precisió allò que es considera recerca en arquitectura i com s'avalua. El prestigiós Royal Institute of British Architects, el RIBA, expressà la posició oficial en un document redactat el 2007 on Jeremy Till defensa la necessitat d'abandonar tres mites que han gestat la recerca arquitectònica. Un dels mites és que la recerca arquitectònica s'ha de basar en l'autoritat de disciplines científiques per tenir credibilitat. És un mite que, com ja hem comentat, s'alimenta per la manera com sovint es mesura el reconeixement a les universitats i com se'n finança la recerca. Sovint no respon a l'objecte específic de la innovació en arquitectura. És un mite que s'adequa al fet que la recerca al nostre món universitari i politècnic s'hagi conformat a partir d'altres disciplines. La reacció envers aquest mite ha dut sovint els arquitectes a negar el valor dels canals oficials de reconeixement de la recerca universitària, caient en un altre mite recurrent, que segons Till cal rebutjar, que consisteix en dir que l'autonomia de la disciplina la dispensaria del rigor i de subjectar-se a una anàlisi clara. No caldria investigar, només fer. Aquest mite porta a la negació de la recerca en arquitectura, ja que el coneixement contingut en un edifici és només implícit i, per tant, si l'arquitecte o algú altre no l'explicita, no compleix un dels requisits bàsics de qualsevol recerca, que és la difusió del coneixement adquirit. Aquest mite és complementari del tercer, que considera que projectar un edifici és per se una forma d'investigació. Permet a molts arquitectes això i professors d'arquitectura deixar de banda les normes de la recerca i també queixar-se quan aquestes normes s'utilitzen per criticar un edifici proposat com a recerca. En això, el document aprovat pel RIBA és molt explícit. Dissenyar un edifici no és, per tant, diu el RIBA, necessàriament recerca. L'edifici com a edifici redueix l'arquitectura a objectes muts. Aquesta
Aquests no són suficients en ells mateixos com a matèria d'investigació. Per tal de fer avançar les coses, afegir el cúmul de coneixement, hem d'entendre els processos que han portat a l'objecte, així com interrogar la vida de l'objecte després d'haver-se construït. Aquest tercer aspecte, el de l'avaluació posterior, ha estat molt sovint menystingut en la recerca dels arquitectes, cosa que n'ha afeblit la credibilitat. Aquests mites corresponen a dues visions encara avui presents a la majoria d'escoles, una cientista i l'altra professionalista, també a casa nostra, i que cal abandonar urgentment per permetre la renovació de l'Escola d'Arquitectura com a institució de manera de recerca universitària. Bé, a Catalunya no hi ha grans firmes corporatives i la innovació en arquitectura es produeix bàsicament en l'exercici professional d'alguns despatxos sovint petits i en empreses i consultories tecnològiques amb limitats mitjans de recerca. El vehicle per explicitar i canalitzar sistemàticament la que puguin produir de recerca i construir-ne una teoria i difondre-la en la comunitat interessada ha de ser la universitat a través de programes de doctorat, grups de recerca o instituts. D'altra banda, l'augment de la competitivitat empresarial entre els despatxos, que és un fenomen global, i els canvis en les condicions de treball, en el sentit dolent de la paraula, porten una dedicació gairebé exclusiva a un o altre context, l'acadèmic o el professional, tot accentuant el distanciament entre ambdós. La participació dels professionals en actiu a la universitat és bàsica per a les escoles, de totes maneres, però es limita normalment a la didàctica. La baixa remuneració d'aquests professionals en actiu associats a la nostra universitat no els permet una dedicació a la recerca sobre la pròpia pràctica que seria profitosa per a la institució. La dificultat de compatibilitzar el doctorat amb la pràctica professional detreu moltes possibilitats al sistema que confia exclusivament la recerca universitària a professors amb dedicació exclusiva ajudats per becaris pre- o postdoctorals en condicions de feina sempre provisionals. Aquests professionals de la recerca tenen dificultats en mantenir una relació estreta amb els de la professió per la millora del camp de coneixement. Per emular les relacions entre l'exercici professional i l'ensenyança i la recerca que es dona als hospitals, cal potenciar la participació de professionals en actiu a les escoles per analitzar la seva obra i viceversa, incorporar investigadors joves de la universitat en despatxos professionals o oficines tècniques per investigar-ne el treball, tal com s'està experimentant en llocs com, per exemple, el Royal Melbourne Institute de Tecnologia, que fa d'Austràlia un dels primers països que han elaborat normes precises per avaluar l'acreditació d'aquest tipus de recerca. Aquest model de Research by Design pot semblar allunyat de les necessitats i possibilitats de l'arquitectura catalana o d'altres països europeus, però la realitat és que el marc de comunicació que ofereix ja ha atret al programa australià alguns professionals catalans i europeus dotats i interessats en obtenir un doctorat a través de la reflexió sobre la seva pròpia pràctica que el nostre marc universitari difícilment admet. El problema institucional per implantar aquí un sistema semblant és trobar els incentius, també econòmics, que en la situació actual atraguin els despatxos a aquesta col·laboració. Les escoles que ofereixen estudis de disseny o projecte, en tot cas arquitectònic, urbanístic, més enllà del grau, han de potenciar la recerca transversal del projecte o a través del projecte, per erigir-se en dinamitzadores de la cultura arquitectònica si no volen reduir-se a ser distribuïdores a crítiques de la producció dels grans despatxos globals en poca relació amb la problemàtica del món professional que les envolta. Perquè les escoles d'arquitectura puguin fer aquesta tasca o fer-la millor i potenciar el patrimoni intel·lectual de cada escola, calen alguns canvis en el marc institucional de la professió i de la universitat. A manera d'epíleg, crec que la comprensió dels responsables sobre alguns dels aspectes que he començat aquí, la incomprensió, vull dir, explica que el procés de convergència de l'espai europeu d'educació superior pel que fa a l'arquitectura hagi quedat lluny de les seves possibilitats a l'estat espanyol, com deia al començament, i haurem d'esperar encara alguns anys perquè puguin superar-se els problemes i prevencions. Aquest espai s'ha convertit en el referent compartit
per assegurar noves competències i habilitats a la majoria d'Europa, diversificar els currículums i harmonitzar-los amb la resta del món per formar els futurs professionals. Val a dir que Europa està resultant en general més fàcil homologar competències i estructures acadèmiques que harmonitzar les atribucions i els sistemes d'habilitació i de registre en professions regulades per cada país com la d'arquitecte. Sembla que l'antic esperit maçó es resisteix a les liberalitzacions. El cas de l'Estat espanyol és, però, extrem i es mantenen unes reglamentacions i estructures acadèmiques i professionals hiperestàtiques que estan pesant molt feixugament sobre les possibilitats d'adaptació de les nostres escoles. Els col·legis professionals han adoptat una posició defensiva respecte de les atribucions professionals i no permeten una reordenació racional i flexible del camí per assolir realment les competències que aquelles atribucions requereixen i que he explicat en altres llocs. En paraules del director de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de València, en una de les reunions de l'Associació Europea de la que he parlat, el sentit de les quals comparteixo deia aquest director. Aquesta estructura no només dificultarà els intercanvis acadèmics amb altres països europeus, ans qualsevol altre canvi pel futur de la professió. Crec que no hauríem d'ignorar les importants opcions sobre currículum i pràctica que s'endú el pur acompliment legislatiu que sembla conduir exclusivament a la suïcida preservació de l'estatus quo clàssic. Evidentment, aquest currículum impossible d'harmonitzar amb els altres països, altres coses, perquè aquí tenim una carrera de 5 anys més un, màster, i els altres tenen 3 més 2, o 3 més 3, o 4 més 2, en algun cas. Per tant, no hi ha manera de... Doncs dic que, evidentment, aquest currículum impossible d'harmonitzar amb la dels altres països no és la via versàtil per la posada al dia de l'arquitectura ni per oferir l'educació en els serveis ampliats que les empreses busquen, tal com demanava Donna Robertson a la conferència que m'he referit. A una altra de les reunions d'aquestes mateixes escoles europees, coetània als debats espanyols sobre l'adaptació a l'espai europeu, l'americà Mervyn Maleka deia, que era el president de les associacions d'arquitectes americans, ja no és possible ni tan sols raonable pensar en l'estudi d'una disciplina professional com un pas protegit sense opcions a desviaments. Els pròxims 10 anys, això ho deia fa 4 anys, els pròxims 10 anys requeriran que les persones pensin i treballin a través dels límits en nous àmbits que són totalment diferents de la seva àrea d'expertesa. A més, hauran d'identificar oportunitats i fer connexions entre aquelles àrees. L'estructura dels nous plans d'estudi imposats pel Consell Superior dels Col·legis d'Arquitectes al Ministeri és precisament un veritable camí protegit sense opcions de diversificació ni molt menys de preparar per pensar a través dels límits. No ha de sorprendre que els estudiants que havien de ser els primers beneficiaris del Pla Bolonya hi estiguin frontalment en contra. Perdoneu la llargària de l'assumpte. Donarem un torn de paraules per si alguns dels assistents volen o bé exposar el seu punt de vista, o bé contradir, o bé, diguem-ne, demanar explicacions, aspectes més detallats del que s'ha dit. Si hi ha alguna paraula per part de... Sí, no sé si per raons d'al·lusions familiars... Joan de Solà Morales, matemàtic. Sí. Jo volia felicitar-te i agrair-te el discurs. Has dit coses, moltes d'elles molt noves per mi, que mereixen reflexió i no sé, algunes d'elles no sé si tenen resposta. Hi ha una petita cosa que has dit, que dius que l'avaluació de la recerca
està, diguem, dominada pel seu origen de l'avaluació de la recerca científica. Jo en soc completament conscient d'això. Soc tan conscient que no voldria ni dedicar-hi un minut a parlar d'això. Ara, el que sí que voldria dir és que l'Institut d'Estudis Catalans o la secció de Ciència i Tecnologia pot ser un fòrum on aquest tipus de coses puguin ser almenys escoltades. No és de fàcil solució aquest tema, però jo en soc conscient. Una altra cosa que has dit que m'ha cridat molt l'atenció és, deu ser molt elemental pels arquitectes, però per mi doncs, és molt nova, no? Situar el projecte com el centre de l'educació en arquitectura. Això també mereix reflexió, però m'ha cridat l'atenció. Has dit moltíssimes més coses. Ara jo voldria fer una petita aportació. Aquest divendres, per atzar, i em va ser una sorpresa molt gran, parlant amb un estudiant, va fer uns comentaris sobre arquitectura, sobre l'ensenyament de l'arquitectura. Ja diré de què és estudiant, aquest estudiant. I després d'acabar el que estàvem fent, doncs li vaig dir, explica'm això, què hi tens que veure tu amb l'arquitectura? I em va explicar la seva història, que em va interessar molt. És molt breu, però em va interessar molt. Això succeïa a l'ETSEIP, de la qual jo soc professor, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial de Barcelona, una escola que jo m'estimo molt. També soc professor de la Facultat de Matemàtiques, que també me l'estimo molt, Facultat de Matemàtiques i Estadística, però en aquest cas era l'ETSEIP. I li vaig dir com és que tens aquest coneixement de l'arquitectura. En fi, ell m'havia fet uns comentaris, poca cosa. Però em va dir, és que jo he estudiat arquitectura, he estudiat arquitectura. Dic, sí, com ha sigut això? Però no, ara estàs a la ETSEIP, què està passant aquí? Explica'm la teva història. La seva història és la següent. Ell va fer primer a l'ETSEIP, va estudiar enginyeria industrial. I el primer any ho va aprovar tot. Això per nosaltres és un fenomen escàs. I em fa a mi doncs, situar aquest noi a la banda alta de les seves capacitats. I em va dir que no ho va poder resistir i se'n va anar a arquitectura. Perquè ho havia trobat molt eixut. Ell va parlar d'experiència artística, no sé si és la paraula que jo usaria, però és igual, és la que va usar ell. Llavors va fer primer d'arquitectura i em va dir que allò no ho va poder resistir. Allò no ho va poder resistir. I ho va acusar, em sap greu dir-ho, però no m'importa perquè abans he acusat a la banda tecnològica de ser massa xuts, de ser una mica superficial. I llavors va tornar i bueno, a veure què passarà. Ara està fent segon i aquesta era l'assignatura d'equacions diferencials. I aquest dematí s'ha examinat i el divendres tenia dubtes i va venir a explicar els seus dubtes. Jo no vull analitzar el que va passar perquè jo crec que ho entenc molt bé, tant una actitud com l'altra, crec que les entenc bé, però crec que les hem de tenir molt presents, especialment si venen d'una persona que jo me'l vaig jutjar, no el coneixia de res, era la primera vegada que parlàvem bé. El vaig jutjar com una persona intel·ligent i a més el vaig felicitar perquè el que necessitem és que els joves intel·ligents siguin inquiets i no es quedin parats allà on posen els peus, sinó que facin, pensin, decideixin, critiquin i diguin. Així i tot, bé, jo és una petita aportació que poso aquí per entendre, mira, no sé, em va cridar molt l'atenció, em va fer pensar que avui, si tenia ocasió, ho diria. Res més, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Estanislau Roca. Jo volia felicitar el Ferran per aquesta magnífica intervenció i l'Institut per tenir el Ferran. Només volia fer una petita precisió que amb el mateix Ferran, potser un dia prenent un cafè a l'escola, comentàvem. En relació a aquesta tan, jo diria, ben trobada reflexió del Carles Martí en el seu La cimbra i l'arco, ho diré en castellà, però bueno, puc traduir tranquil·lament. Ell parla de que la teoria que ell assimila, diguéssim, a la cimbra és necessària per construir l'arc, la pràctica.
assimila l'arc a la pràctica. I una vegada construït l'arc, pots treure la cimbra i queda l'arc en todo su esplendor, com diu ell. Però també voldria esmentar una frase del Sir Raymond Unwin que ens deia que una bona pràctica també pot construir teoria. I en definitiva, recordant una iniciativa que va haver a l'escola en quant a recerca i una possible innovació que va quedar frustrada, però que hi tornarem, que és que en realitat fer recerca a partir d'una bona pràctica del projecte també és una de les maneres que en altres escoles d'arquitectura s'estan donant. I això jo crec que és una llàstima que l'Escola d'Arquitectura no s'aprovés aquesta iniciativa que per mi és molt encertada. Moltes gràcies. Gràcies. Davant. Ferran, jo voldria agrair, també seré amb això molt, molt semblant als que m'han precedit, la intervenció que has fet, perquè trobo que ha tingut, entre altres coses, l'avantatge de fer un arc iris d'un conjunt de qüestions que has lligat d'una manera, deixa'm dir, brillant. Jo voldria només referir-me a alguna d'elles, a vegades per introduir una gota d'optimisme i a vegades potser de pessimisme, atès l'experiència que acumulo també a les perspectives de gestió universitària. La de pessimisme va en la línia d'observar fins a quin punt les tendències de diversificar, de distanciar-se de l'espai europeu en la cultura universitària espanyola poden ser creixents. No només el que va significar a la teva època, com molt bé has explicat, la discussió sobre el grau i els ensenyaments de màster, sinó en aquests moments amb l'aparició del concepte de graus integrats, és a dir, de tornar a recuperar les carreres llargues i, per tant, de diluir la idea de la construcció d'un ensenyament de bachelor i d'un ensenyament de màster en els termes en els que Europa els ha codificat, no? Com un espai europeu. És a dir, que la capacitat, i aquest cop no només des de l'arquitectura, sinó des del conjunt de les professions regulades, d'intentar recuperar aquesta unitat dels ensenyaments que condueixen als mons tancats dels clústers professionals. Jo crec que això és una tendència que trobarem, que és incipient, però que ens podem trobar aviat, diguem, el butlletí oficial de l'Estat, conduït a través dels interessos de les universitats, no només, insisteixo, politècniques, en el conjunt de les universitats espanyoles. Contra això difícilment s'aixequen les banderes de les societats obertes, de la capacitat d'imaginar itineraris transversals, que és allò que havia constituït l'intent de construir un espai europeu. L'únic dato que voldria potser apuntar, i potser tu inclús ho pots comentar com diferencial, és que els ensenyaments de l'arquitectura, a diferència d'altres ensenyaments universitaris i molt específicament de tecnologia, són molt conscients de la necessitat d'afrontar, diguem-ne, l'ensenyament en la perspectiva d'una activitat que hi ha al darrere d'aquests ensenyaments, que constitueix una activitat de caràcter sovint vinculada, encara que tu ho has valorat negativament, a l'ofici. Entenc que les enginyeries i moltes enginyeries industrials pateixen els problemes de cientificació dels estudis molt més de les escoles d'arquitectura. La meva sensació és que no gosen reconèixer fins a quin punt la seva distància respecte als processos del món real i de l'avenç de les tecnologies a les quals han de servir està cada cop més distanciat dels ensenyaments que es produeixen a la universitat. I això jo diria que és especialment greu, no tant a les enginyeries, stricto sensu, les antigues enginyeries superiors, sinó sobretot a les enginyeries de grau mig. I ara em referiré a una que és l'escola d'aparelladors.
l'Escola d'Arquitectes Tècnics, em sembla que està molt més trufada d'una cursificació de ciències bàsiques que l'allunya de la capacitat de respondre a les necessitats del país pel que fa a la formació de tècnics intermedis en els processos d'edificació. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, potser el que no heu dit és que l'Estanislau Roca és cap de departament del meu departament d'urbanisme de la Universitat Politècnica i el Josep Perseguissa, que acaba de parlar, és vicerrector d'aquesta universitat, almenys per un mes, em sembla, encara li queda. O sigui que, perquè us situeu... El vicerrector de l'àmbit d'arquitectura de la UPC. Ara, jo crec que, bueno, ja s'ha vist, ara podríem allargar molt, però sí, jo crec que això últim que deies, jo crec que sí que l'ETSEIP, precisament, parlant amb amics meus enginyers, em deien això, diu que consideren que no reconeixen la seva escola pràcticament, perquè s'ha convertit en una cosa com molt cientifista. Ara, i entenc perfectament d'altra banda això de que l'Escola d'Arquitectura, amb els nous plans encara més segurament, sobretot al començament, els primers anys, pot semblar o és una mica superficial. Però... Doncs, si no hi ha res més, aixequem la sessió. Bona nit i gràcies. Crec que hi ha una mica...